Aquest 2018 quedarà per sempre en la memòria aquesta imatge. I aquests sons. Fet història, avui m'hem aturat, perquè si les dones aturen, s'atura el món. Comencem el camí. Bé, no ho comencem, ho continuem. El feminisme esclatar al carrer dia 8 de març es convertí en un dia històric per la reivindicació de la igualtat efectiva entre homes i dones en tots els seus vessants. Un clam unànime en contra de la bretxa salarial, la discriminació o la violència sexual. De desigualtat, de discriminació i de violència no només no disminueix, sinó que fins i tot han augmentat en els darrers anys. No pot ser que en aquest món la meitat de la nostra població no tingui el mateix dret que l'altra. Més de 12.000 persones desfilaren sota el color violeta que simbolitza el moviment feminista al centre de Palma. Unes mobilitzacions que també s'estengueren a la resta d'illes. Les volem vives i lliures. Prou de controlar, prou de possessió. S'introdueix un element nou, el de la crida a paralitzar el país que fan múltiples col·lectius i que han situat l'estat espanyol a l'avantguarda del feminisme mundial. Un dels desencadenants de la mobilització ciutadana ha estat el cas de La Manada. Una sentència que condemna els 5 joves a 9 anys de presó per abús sexual a una jove durant les festes del Sant Fermín és d'ara fa 2 anys i no per violació. No se pot tolerar i hem de fer un canvi, diguéssim, del codi penal. Que dona ales, una cosa en què el moviment feminista intenta lluitar des de fa molt de temps, i és la cultura de la violació. És molt legítim que la gent no estigui d'acord amb una resolució, però bueno, s'han de respectar les regles del joc. La indignació i el rebuig social continuen a cada nou cas. El darrer, l'assassinat de la jove professora de Zamora, Laura Luelmo, a mans de Bernardo Montoya, qui presumptament la va segrestar i violar. De nou, durant el 2018, Balears lidera la taxa de violència contra les dones. 26 víctimes per cada 10.000 dones i, entre totes, un nom propi, el de Sacramento Roca. Va ser assassinada en el seu lloc de feina per la seva exparella, Rafael Pantoja, el qual havia denunciat dies abans. Ha estat un atac terrorista. No? I ha estat un atac terrorista allà on, a un espai públic. Una denúncia, però, que no es va tramitar com a violència de gènere. Després d'obrir-se una investigació interna, dos inspectors de la Policia Nacional han estat apartats de la unitat de família i menors. A més de l'any de la lluita feminista, el 2018 també serà recordat com l'any de la memòria. S'han exhumat 9 fosses i 2 pous, entre les quals les de Sant Ferran a Formentera i la del cementiri vell d'Eivissa. Li devem en els represaliats i li devem a la democràcia. Les primeres tasques s'iniciaren el 2 de juliol del 2018 a la fossa comuna de l'Aró. Retornem honorabilitats, perquè dignitats no la varen perdre mai. S'hi cercava el batle republicà de Mancor de la Vall, Pau Crespí, i el seu fill assassinats el 20 d'octubre del 36. Les tasques, però, conclouen sense èxit. És a la fossa de Marratxí, al setembre, quan es descobreixen els 3 primers cossos. La darrera troballa de l'any, però, ha estat a la de Santa Maria. Tot i que podria tractar-se del batle republicà de Buja, Joan Alemany, la seva identitat no es confirmarà fins a principis de l'any que ve. Es comença a fer camí per desmantellar son banya, tal com ordenar una sentència judicial. Tot i els problemes per començar el desmantellament, finalment, el 26 de juliol, les màquines entraren a Son Banya per primera vegada i sota un important dispositiu de seguretat. S'esbocaren les 3 primeres cases mentre començaren les mobilitzacions de les famílies que no podien acollir-se a les ajudes municipals que preveien donar 1.000 euros al mes durant 5 anys als afectats que no tinguessin cap altre habitatge ni tampoc causes per narcotràfic. ¿Por qué nos vamos a su casa y nos metemos? Él sí tiene su casa. ¿Dónde está mi derecho? ¿Dónde está mi derecho? Ellos vienen, tiran la casa y se quedan tan tranquilos. Tan tranquilos no se pueden quedar, porque esto se va a liar. L'any que ve s'hauran d'acabar d'esbocar 15 dels 45 habitatges previstos. Esclata l'operació Porc a Mallorca i 4 persones són detingudes per presumpta venda i distribució de carn en mal estat. Durant una escorcolla, els agents trobaren dins el local 2.000 quilos de productes caducats. Tot i les detencions, la distribuïdora continua oberta al públic perquè no s'ha demostrat que el gènere caducat es posés a la venda.
Qui s'hi ha hagut de tancar les sales d'operacions durant 21 dies ha estat l'Hospital de Can Misses a Eivissa per l'aparició de mosques i fongs. Un fet que va obligar a reprogramar 139 operacions quirúrgiques i a derivar els pacients greus a altres hospitals de les illes. El Servei de Salut ha obert diversos expedients contra la concessionària. Este episodio es grave, sobre todo porque no se encuentra localizado el foco. Com greu ha estat també el fet que s'han disparat els casos de balcònic a les illes. 13 morts, mig centenar d'accidentats i una despesa mitjana sanitària de 36.000 euros. La carretera ens deixa una part important dels successos greus el 2018 i els 9 casos d'atropellaments mortals provocats per conductors que havien begut o consumit drogues. És el cas de la dona que matà Paula Fornés la nit de Sant Joan a Serràpita. Triplicava la taxa d'alcohol i va fugir del lloc dels fets. La indignació familiar i social es traslladà al carrer. I després, pràcticament indignant que una nina va aquí pel carrer del bici i li passin aquestes coses. I també al Congrés dels Diputats. Al setembre, els seus familiars i els de Dani Vinyals i Vanessa Patricio lliuraren 350.000 signatures per demanar un enduriment de les penes. I que entrin a la presó però que no surtin en els 10 dies. I que faci justícia de veritat una vegada. El Congrés aprovava una reforma del Codi Penal que contempla penes pels conductors fugats i considera una infracció greu conduir sota l'efecte de les drogues i l'alcohol.